Avui preparem pastís de porro amb formatge de cabra i nous. Per fer-lo necessitarem una massa de pasta de full, 50 grams de mantega, 2 porros grans, un ru de formatge de cabra, sal marina, pebre mòlt, julivert i oli d'oliva verge extra. I per la crema de nous, 125 grams de nous, 3 grans d'all, oli de nous i julivert. Comencem a desenrotllar la massa i la tallem a la mida del motlle. La posem dins del motlle, la tapem amb paper film i la deixem a la nevera mentre preparem el farciment. Seguidament tallem els porros a rodelles fines, posem la mantega en una cassola, l'escalfem i afegim el porro. Afegim 50 ml d'aigua, assaonem, tapem i el deixem coure a foc moderat durant 20 minuts. Passat el temps, destapem i en cas de que quedi alguna de líquid, el deixem evaporar. Els porros han de quedar tous, no rossos. I mentre el porro es cou en una picadora o robot, preparem la crema de nous. Piquem els alls, afegim 6 cullerades d'oli de nous, les nous i 6 cullerades d'aigua. Triturem, afegim 3 cullerades de julivert picat i tornem a triturar una mica més. Traiem el motlle de la nevera i el punxem amb una forquilla. I repartim aproximadament 2/3 parts de la crema de nous. Hi posem al damunt el porro i el repartim bé. Salpebrem i repartim per sobre els talls de formatge de cabra. Acabem de posar la crema de nous que teníem reservada. Amanim amb oli de nou i el podem entrar al forn. El courem a 200 graus durant 20 minuts, fins que la massa comenci a quedar daurada i el formatge una mica ros. I ja per acabar, posem una mica de julivert picat al damunt i el servim acabat de fer. Us animem a fer-lo, és senzill i queda boníssim. No oblideu donar-nos un like i subscriviu-vos, que així rebreu un avís quan publiquem les noves receptes.